Els paisatges escocesos entren per la vista. Un tairi no dura mai gaire a la paret. La clau és la llum vel. I és clar, la tonalitat d'Escòcia a la costa occidental és que no té rival. La llum és record. El record, aquesta cosa daurada, polida, valuosa. Tots tenim un lloc especial que recordem. Quadres que es venien cada dia per 6 xifres. El món de l'art de Londres agafava un avió cap a Glasgow, desesperats per endur-se ni que fossin les engrunes de tot aquell sarau. La gent deia: uau, en De Niro serà en doctors, tu. La Madonna també. En Bowie. Oh, en Bowie se l'ha comprat 3. Faré els quadres. Faré tot el que tu vulguis. Tenia la butxaca. Me cago en tot! Porteu-me'l aquí ara mateix o li perdo el coll! Vaig tancar la finestra del cotxe. La cridària d'en Bobby tallada en sec. Cada cop més lluny, més lluny, més lluny. El magatzem del meu pare, el més gros de tot Glasgow. Tan gran que no em veies ni al fons. L'enveja és una cosa molt